falta puntual de personal sanitari en alguns centres, com el Parc d'Alcúdia, Escorca, a Puigpunyent, per assegurar que es parla per posar en marxa l'1 de novembre d'un sistema informàtic nou de gestió de recursos humans i per l'acumulació de baixes laborals per damunt del que sol ser habitual. Anguera ha destacat que són molt pocs els usuaris afectats i que la setmana que ve la situació estarà completament normalitzada. El que són usuaris, el màxim problema que poden tenir és que ara millor dues hores de cap vespre pugui estar tancada la seva unitat bàsica, la que normalment hi van, i se tenen que desplaçar al centre de salut de capçalera, per en principi està a curta distància i que en població no te podria dir, però no estan xerrant de molta gent, estan xerrant de temes molt puntuals.